Mossèn Josep Maria Jovany, en nom del Consell Pastoral i de tota la comunitat de Sant Ildefons, li dono la benvinguda a la nostra parròquia com a cap i pastor de la nostra comunitat cristiana. Pastor i cap són dues figures del Nou Testament que ens són familiars a tots. Els autors dels textos, Sant Joan i Sant Pau, es refereixen certament directament i de manera principal a Crist. Però la reflexió cristiana al llarg del temps les ha aplicades també als guies designats per tenir cura de totes les comunitats cristianes del món. Com la d'un pastor, defineix Joan la missió de Jesús. Ell s'ocupa i es preocupa de les ovelles que li han estat confiades. Les coneix pel seu nom, pateix per elles. Si es perden, les va a cercar. Si es fan mal, no poden seguir el ritme del camí, se les carrega al coll. Amb la seva presència, el ramat se sap protegit, està tranquil, s'alimenta, reposa. I Sant Pau explica als cristians com veu ell la comunitat i posa el símil del cos humà. Els membres del cos són molts i molt diferents, però cada un d'ells té una funció específica i imprescindible. Cap membre pot prescindir dels altres o creure's més important, perquè tots són conscients que el que fa un no pot ser fet per un altre. I dit això, Sant Pau destaca la posició de Crist present al bell mig de la comunitat cristiana. Ell és el cap. En ell tenen origen les orientacions, ell manté la coordinació de totes les parts del cos, ell dona unitat i coherència a totes les funcions dels membres. A la vida dels homes, a la vida de les societats, de les comunitats, hi ha moments d'una tensió especial. Són moments que s'intenten veure com moments àlgids de la seva història. I aquest moment pot ser avui un d'aquestos. En els moments que tots sentim importants dintre el nostre cor, s'obren sempre zones fosques, on hi arrelen moltes preguntes. Potser mai formulades, mai dites, però sempre una mica inquietants, perquè en aquestes situacions la por i l'incertesa són estats d'ànim profundament humans. Com serà el nou rector? D'on ve? Sabem alguna cosa de la comunitat on ha estat fins ara? Ja ens comprendrà? Coneix la història i la trajectòria de Sant Ildefons? És molt gran? És simpàtic? És dialogant? Mossèn Jovany, aquestes són algunes preguntes que tots ens fem. Però heu de saber tots també que Mossèn Jovany té també les seves preguntes. Com serà la nova comunitat? I seré ben acollit? Em compararan amb els meus antecessors? És una comunitat molt exigent? És crítica? Com està organitzada? L'entendré amb ells? Totes aquestes preguntes mútues segur que obtindran una resposta satisfactòria al llarg del temps de convivència que avui comença. El que sí que volem que conèixer, Mossèn Jovany, perquè ho sabem o ho intuïm, és que a partir del moment que va acceptar la invitació o el mandat del bisbe d'integrar-se a la nostra comunitat, ha hagut de fer l'esforç de deixar un territori per vostè conegut. L'esforç de dir adéu a una comunitat i a unes persones que l'han estimat. L'esforç de deixar un barri i de tancar la porta d'una casa on ha viscut durant temps i als quals ja s'hi havia acostumat.
l'esforç de suspendre una manera de fer que fins ara li ha estat familiar. Tots sabem que això forma part de la seva vocació i de la seva missió com a prevera de l'Església, però no per això podem ignorar el gran esforç humà que representa aquest tornar a començar. I tot agraint-li el seu gent de disponibilitat, li volem dir que la nostra és, i vol continuar sent, una comunitat oberta i acollidora, i que els que avui ens hem aplegat aquí i celebrarem l'Eucaristia aquest vespre, quan ja s'ha fet fosc, en nom del Consell Pastoral i de tota la comunitat de Sant Ildefons, li volem manifestar sincerament i de tot cor que el rebem com a germà gran, com a cap i com a pastor de la nostra comunitat. Ben segur que junts farem el nostre camí. Moltes gràcies per acceptar la invitació a ser el cap de la nostra comunitat.